Com dèiem, donem pas a la tercera de les taules rodones, en el que presentarem casos d'èxit basats en altres fonts renovables. Fins ara hem estat parlant de temes relacionats amb la microcogeneració i la solar fotovoltaica. Ara parlarem d'una altra de les fonts d'energies renovables que tenen, avui se n'ha parlat ja el Francesc en la seva exposició respecte a l'estratègia de la biomassa que està desenvolupant la Generalitat i que té un predicament força important en solucions adreçades a la indústria. Per tant, jo sense més et donaria pas a tu, Daniel, perquè puguis fer la teva presentació. En aquest cas us deixem una mica menys de temps, sabeu que teniu 20 minuts, anem bé de temps, per tant, tot per vosaltres. Sí, penso que això amb el Granollers va sí, no? Bé, gràcies a Granollers Mercat i gràcies a l'Ajuntament de Granollers per la invitació i als assistents per l'interès. La presentació que hem preparat una miqueta. El que volem mostrar, es parla d'allò de, sabeu, en l'estratègia empresarial es parla d'allò de la missió, l'objectiu, la visió i tot allò. Nosaltres, d'alguna manera, a la Soler, el que proposem és fer un switch, fer un canvi, és a dir, passar del fòssil a la biomassa, reduir la petjada de carboni, aturar processos que estan combustionant gas o propà o gasoil i passar-ho a biomassa. En la visió, en això que més o menys havíem definit fa anys, el que vèiem d'alguna manera era que els processos industrials, paulatinament i de forma transversal, quan dic de forma transversal vull dir que passaria tota la indústria, com els companys de Vegetàlia han mencionat, aquí agraeixo la menció i que a més ho fan així, amb visió, amb visió i amb coneixement i amb sensibilitat mediambiental. Doncs el que vèiem era això, que s'anirien substituint tots aquests processos que estan basats en fòssil i anirien passant a biomassa. I nosaltres, en la presentació, una cosa que els hi diria, fixin-s'hi, és la transversalitat. És a dir, tot tipus d'indústria està passant a biomassa i bàsicament són tres motors, i tres motors de canvi i evidentment amb variabilitats. Aquests tres motors de canvi són fàcils, es diuen molt aviat. El primer és preu de l'energia, l'euro megawatt hora, i aquí hi ha hagut daltabaixos els darrers 2 anys, això ho entendreu de seguida. Escolta, si parlo, per exemple, del barril del petroli, doncs, escolta, havíem arribat a 100-110 dòlars al barril i ara estem, escolta, a 50 que no s'hi aguanta. Per tant, aquí, esclar, com que el preu del gas, per exemple, està indexat al Brent, doncs això també ha baixat. Llavors, a la indústria, potser estàvem parlant de fa 3 anys, de 35 euros al megawatt hora al variable, i avui dia s'està parlant de 17, de 18. Llavors, aquest espai d'estalvi que hi havia al passar, diguem, de gas, que diguem és el competidor fòssil més proper a biomassa, renovables, a biomassa, doncs clar, aquest gap, aquest espai s'ha reduït. Bo i així, encara avui en dia, encara hi ha un estalvi. Si ho compares, per exemple, amb processos on pugui haver-hi o propà o gasoil, doncs llavors aquesta diferència sí que és interessant. Això com a primer motor, l'euro megawatt hora. Hi ha un segon motor, que especialment en les empreses, diguem, més grans o que tenen més sensibilitat mediambiental són les que són un factor de decisió. Nosaltres us puc dir que hem tingut clients que han dit, escolta, a nosaltres, vull dir, si empatem, és a dir, encara que no hi hagi un estalvi en el switch, en el canvi a biomassa, si reduïm petjada de carboni, aquest és el segon motor, la petjada de carboni, ho farem. Doncs ara, per exemple, hi ha tot això del COP21 i les empreses, especialment, com us dic, les grans, les més sensibles, doncs aquesta reducció de la petjada de carboni pot ser un motor suficient per canviar. Nosaltres estem, per desgràcia, o per sort o per desgràcia, nosaltres exportem molt, de fet exportem el 90% i treballem normalment en multinacional gran i aquesta experiència us puc dir que és així, és la reducció de la petjada de carboni i el motor de canvi. Per una banda, si tu vols, per una qüestió d'imatge, d'acord? I per una qüestió del que dèiem abans de la responsabilitat social corporativa. D'altra banda, també hi ha motius econòmics, hi ha simplement motius, diguem, de mercat en el que els mercats finals, al final el client que compra, ho valora, li dona un valor a la reducció de petjada de carboni i per tant això té un valor que de fet és ben tangible.
Bé, no vull invertir massa temps en parlar de la Soler, però a la Soler el que fem és això, bàsicament són solucions de canvi a biomassa basats en calderes de combustió i ho fem des d'1 megawatt de potència fins a, bé, la més gran que hem fet és de 40 megawatts i això doncs ho fem en tot tipus d'energia. Aquesta és una altra cosa que també val la pena parlar-ne. En biomassa podem fer aigua calenta, però es pot fer també vapor, es pot fer gasos calents per processos de secatge, es pot fer fred, es pot fer electricitat i tot això doncs, amb aquestes diapositives que ara veuran ho veurem. Bé, com us deia, un tercer motor, hem parlat del primer motor euro megawatt hora, el segon motor reducció de la petjada de carboni, el tercer seria una qüestió social. La biomassa dintre de les renovables és la que crea més ocupació i per tant això també és una cosa especialment en països en desenvolupament i tot això és una cosa que, esclar, els governs coneixen i recolzen. Vull dir, quan tu poses en marxa una caldera de biomassa, especialment calderes grans, necessites més operadors. Una caldera de gas, vull dir, també jo les coses les dic com són, una caldera de gas, escolta, potser amb un sol operari, parlo de calderes de 15 tones de vapor, 14 bar, 20 bar, 30 bar, clar, aquí necessites un operador de calderes. Si això fas aquest canvi a biomassa, doncs escolta, simplement hi necessites més gent. Necessitaràs un que es preocupi de la sitja, un altre que es preocupi de la caldera, un altre que es preocupi de la sala de control. Això és, diguem, un dels casos. Moltes vegades quan parlo de biomassa demano que us imagineu una balança, que hi ha dos platets i que fiquem en un platet avantatges i en l'altre desavantatges. Els avantatges sempre pesen molt més. Els avantatges són una qüestió d'estalvi, una qüestió de reducció de petjada de carboni, una qüestió social, vull dir, tenen molt valor i llavors en els desavantatges, escolta, necessites més gent, tens més camions que van i venen a la fàbrica perquè, esclar, la biomassa algú te l'ha de portar, es fa cendra, per tant aquesta cendra s'ha de treure i això és una cosa que s'ha de dir, és a dir, un dels targets, una de les coses, dels objectius que tenim els fabricants de calderes de biomassa és apropar la caldera de biomassa al confort de la caldera de gas. I us puc explicar que està força lograt, ja, vull dir, no imagineu, diguem, sistemes d'alimentació manuals, res d'això, tot és automàtic, la neteja de la caldera és automàtic, el descendratge és automàtic, però es necessita una miqueta més d'operació. Bé, aquí havíem preparat una miqueta del tema, clar, fixeu-vos, en el tema de l'euro megawatt hora, clar, nosaltres ara a la Soler que ens trobem, doncs molt fàcil. Estem treballant sobretot, si ara miro els 4 o 5 projectes que estem treballant, escolta, és un projecte a Colòmbia de generació elèctrica de 3 megawatts en un lloc no interconnectat, aquest és el primer, que esclar, com que aquí el megawatt hora no depèn del Brent, sinó que depèn més bé d'un tema legislatiu, doncs allà hi té sentit. El segon tenim un tema per la cervesera de Costa Rica, amb un tema sobretot de reducció de petjada de carboni. Tenim un altre tema en una destil·leria de França on tenen el seu propi subproducte. Veieu el tipus de client ara? El tipus de client és el que o té una sensibilitat mediambiental marcada o té el seu propi subproducte, que això passa en moltes, ara veureu, passa en molts casos, clients, per exemple, de típic, un client que té una fàbrica de sucs de taronja i el combustible és el bagaç de la taronja, el subproducte, això es fa servir com a combustible, això ho tenim funcionant a Mèxic. Després tiraré enrere, si de cas, i parlarem una miqueta dels errors, perquè ara el que m'agradaria ensenyar-vos és una miqueta els exemples. Sapigueu que a la Soler dissenyem, fabriquem i instal·lem l'equip, llavors doncs, depenent dels casos, hi ha clients que ens han demanat operació i manteniment, n'hi ha d'altres que no, però bàsicament el nostre core business és això, el disseny, la fabricació i la instal·lació, i a partir d'aquí doncs, ja ho passem al client. Voldria ensenyar-vos exemples d'indústries, perquè veieu això de la transversalitat. Un d'ells, una caldera de 10 tones de vapor a Xile. Aquesta gent fan pinso per salmó. Us puc explicar que aquesta instal·lació està a la illa de Chiloé, on hi plou 11 mesos a l'any. És a dir, el combustible que fan servir és biomassa tremendament humida, de l'ordre del 60%.
un exemple. Un altre exemple, Torres. Torres és un exemple una miqueta semblant a Vegetàlia. Ja hi tenim un client amb una sensibilitat mediambiental genuïna. I aquí una de les particularitats d'aquesta instal·lació és que no només es produeix el vapor que es fan servir per processos de destil·lació i tot això, sinó que també es produeix, a partir del vapor, es produeix aigua freda. L'aigua freda la utilitzen a través d'un cicle que es diu d'absorció. I aquesta aigua freda la fan servir per temes de desalcoholitzar els vins. Una textilera. Aquests fan gènere de punt, com qui diu. Aquesta és una multinacional canadenca que té operacions a República Dominicana, a Costa Rica i a Hondures. Doncs aquesta gent us puc explicar que van començar en 2 calderes de 20 tones per República Dominicana i avui en dia tenen 12 calderes de la Soler. I no precisament petites, les més petites són de 12 tones i les més grans de 25. A Hondures hi ha una sala de calderes amb 6 calderes de 25 tones de vapor, una al costat d'una altra, funcionant, cremant restes de palma africana i bagazo de canya de sucre. Textilers. Els de Citrex a Mèxic, aquests són els clients que fan suc de taronja i s'utilitza el bagaç de la taronja, el subproducte, com a combustible. Després d'un procés no simple perquè aquest bagaç, quan acabat d'exprémer, està a 81% d'humitat. Llavors, esclar, has de fer un procés primer de premsat, amb el que fas un assecatge mecànic, deixant-lo fins al 60% d'humitat, i ves amb un tròmel, que el veieu aquí a la dreta de la imatge. Aquest tròmel és un secador rotatiu que ho deixa fins a 40% d'humitat, i 40% ja es fa servir com a combustible en la caldera. Però clar, és un subproducte que, fixeu-vos, aquest és un cas bastant normal. És un subproducte que abans tenia un cost positiu per disposar-lo, per treure-se'l de sobre, doncs el converteixen en un cost negatiu al estalviar el combustible que feien servir abans. Aquestes són les instal·lacions de Gildan a Hondures, que és la textilera canadenca que us he comentat abans. Papereres. La paperera, evidentment, també és consumidora de vapor. Aquesta és una instal·lació gran que tenim a Alacant. És la paperera Alqueria, això és el grup Hinojosa, una caldera de 30 tones de vapor hora. Més referències, això molt fàcil, molt dos, això és el grup Molpac, que fan són els envasos per les oueres, els envasos aquells per posar els ous, doncs aquests fan aquest tipus d'envàs i necessiten oli tèrmic a alta temperatura. Tenim una instal·lació a República Dominicana i una altra a Panamà. CPEM, això és el Consorcio Eléctrico Punta Cana Macao, això és a República Dominicana. Aquests és una instal·lació molt maca, tenen un district heating que envien calor en els hotels i després en els hotels en cua i tenen màquines d'absorció per produir el fred de l'hotel. És un tipus d'instal·lació molt reproduïble, especialment a les illes caribenyes i tot això. La qüestió energètica és completament distinta que aquí. Aquí el quilowatt hora industrial podem estar parlant de 8, 9, 10 cèntims, però és que allà es pot estar parlant tranquil·lament de 17, 18, 19, 20. Llavors, esclar, allà aquests gaps que abans comentàvem els tornes a trobar. A més, en països on la biomassa és molt abundant i, per tant, molt abundant, molt barata. Un altre tipus d'instal·lació, aquesta seda, aquesta també és molt maca, aquests són fabricants de cafè soluble. Llavors, què tenim com a subproducte aquí? Doncs tenim el marro del cafè, marro de cafè a 60% d'humitat. Aquí també a l'inici el tenen a un 80% d'humitat, premsen, amb premses que són de la propietat del client, i a nosaltres ens el lliuren a 60% d'humitat. I això ja es fa servir directament com a combustible. Aquí amb la particularitat que el marro del cafè, una de les coses que nosaltres sempre tenim en compte és composició química. El marro del cafè resulta que té molt nitrogen, i per tant aquí per mitigar les emissions de NOx es va posar un sistema de NOx, que se li diu SNCR, que és un sistema no catalític, que és amb injecció d'urea. Sap Miller, això és una cervesera, el Salvador, que aquí de fet la biomassa els hi ve externa, podrien fer servir el que s'anomena el DRAF, que és el gra exhauste, el gra de la civada fet servir, però no ho fan per un tema de no competir en alimentació animal. Són aquests els tipus de temes que ens trobem. I aquest també és un altre de ben recent, aquesta és Kimberly Clark, a El Salvador. Aquí també hi ha un tema que és bastant interessant, que és que no ho fan avui en dia, però la instal·lació, per manca de permisos, però la instal·lació
està preparada no només per cremar biomassa, com estan cremant ara, sinó també està preparada per cremar-hi els llots procedents de la depuradora. És a dir, aquests llots tenen també un procés de secatge, llavors aquí això està preparat per cremar un blending de 50% llot de depuradora i 50% biomassa, amb el que una altra vegada tornen a tenir un estalvi extra. No és només l'estalvi de deixar de cremar fuel oil, sinó que a més tindran l'estalvi futur del cost de disposició dels llots. I aquests són els tipus de client que tenim. Coca-Cola, 3 minuts, molt bé. Kimberly-Clark, Danone, són multinacionals i són empreses grans. M'agradaria tirar enrere molt ràpidament i també jo com a aviso a navegantes, els 10 errors per qui consideri el switch. Els 10 errors, vull dir, són coses que nosaltres sempre tenim en compte. Nosaltres també tenim un fort, perfil no només de fabricants sinó també d'enginyeria, i per tant ens preocupem sempre de prescriure correctament, de que el client no s'equivoqui. Llavors, escolteu, típic, el dimensionament de la planta. Una cosa és una caldera de gas de 10 tones i que tu la facis servir a 3 tones, això una caldera de gas t'ho permet, el cremador s'apaga i allà s'ha acabat la història, una caldera de biomassa és diferent. Fora un error posar una caldera de 10 tones a vapor quan en necessites 3, perquè llavors el forn sempre està fred, condensa més, tens menys rendiment estacional, s'embruta més, aquest tipus de coses s'ha de tenir en compte. L'aprovisionament, escolta, és l'ABC. Si vas a posar una caldera de biomassa, assegura't de l'aprovisionament futur de biomassa, del seu preu, de la seva qualitat, mira amb qui te la jugues, com és lògic. Logística, quan parlem de logística ens referim justament a la transitabilitat, que tingueu en compte. Clar, aquí potser tindrem instal·lacions més petites, però instal·lacions grans, instal·lacions com aquelles 6 calderes de 25 tones de Gildan Dominicana, de Gildan a Honduras, signifiquen 17 camions diaris. Compte. També significa un payback que era menor d'un any. Vull dir que valia la pena tenir tots aquells camions movent-se. Emissions, evidentment, això també a cada país, a cada comunitat inclús, poden canviar, s'ha de tenir en compte. Ara aquí tot això ja queda normalitzat amb la nova directiva europea d'emissions industrials. Fins ara no ho havia estat, però ara ja ho tindrem normalitzat això. Espais, el que dèiem de qualitat i humitat del combustible, els plans de negoci. En els plans de negoci, els Excels, els números, tots s'aguanten, tots es veuen molt macos, val la pena portar-hi una miqueta d'experiència. I nosaltres, home, doncs jo represento la segona generació a l'empresa i alguns errors ja els hem vist, uns errors també els hem comès nosaltres, i moltes vegades dic que, escolta, cometem un error diferent, no fem el mateix, fem un altre. Llavors, i evidentment la correcta selecció de tecnologia, quan parles del preu, hi ha una... Sobretot a Centroamèrica, en el Caribe, tenim molts clients que pregunten euro-megavatio o US $megavatio. Y yo muchas veces les digo, oye, no me preguntes cuántos dólares va a costar el megavatio. Mejor tú me dices cuánto quieres que te cueste. Clar, perquè si comencem a parlar de rendiments o comencem a parlar d'això que li diuen l'OPEX, és a dir, quantes persones necessites per fer funcionar aquesta màquina, o comencem a parlar del manteniment, o comences a parlar de la disponibilitat, quantes hores ha funcionat aquesta màquina, doncs escolta, tens aquí el resultat d'una cosa que costa 100.000 o que et costa 1 milió, però resulta que també tens el resultat d'una cosa que té un payback d'1 any o que el té de 10. Aquestes coses, clar, s'han d'explicar bé. Bàsicament és això, penso. Daniel, donem pas ara a en Xavier Bustamante d'ALB, que ens presentarà la seva experiència en l'aplicació de la geotèrmia a nivell industrial. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots també per assistir. Intentaré ser breu perquè ja és tard i segur que teniu ganes també d'anar a fer altres coses o també de les reunions bilaterals, així que us explicaré una mica el cas de l'aplicació de l'energia geotèrmica en un celler, concretament el celler Batlle de Cabes Gramona,
Gramona és un celler bastant conegut per la seva capacitat d'innovació, pel seu compromís d'innovació, i com veureu per nosaltres ha estat un bon partner amb aquest projecte. Jo us faré res molt breu perquè entengueu una miqueta la cronologia del projecte i qui és ALB. ALB és una empresa familiar, és una empresa que en general la seva funció dins del sector, sobretot del sector de l'edificació, és com a fabricant i proveïdor de materials. És a dir, aquest projecte no és el que habitualment nosaltres fem en el sector. Aquest projecte és un claus en mà, és un projecte en el que nosaltres, gràcies a un CDETI, gràcies a un projecte d'investigació, ens hi engresquem i fem aquesta instal·lació. I fem des de l'enginyeria, contractem els perforadors de la geotèrmia, busquem a on fer-la amb Gramona i llavors fem aquesta col·laboració amb ells i arribem fins i tot a la mesura dels estalvis. O sigui, és un procés claus en mà, però fins i tot una mica més enllà, perquè un cop entreguem ja la instal·lació nosaltres seguim fent estudis d'eficiència energètica o càlcul d'estalvis, per dir-ho així, un commissioning, que és una cosa que normalment no fem. Aquests són el tipus de sistemes que nosaltres tenim. Els sistemes ALB sobretot són sistemes de climatització radiant, són sistemes per fontaneria, per tuberia multicapa, són sistemes d'equips premuntats, que són equips de comptabilització d'energia o de comptabilització d'aigua, i la branca de la geotèrmia, on normalment el que fem és vendre el producte, vendre la sonda de geotèrmia. Nosaltres no la instal·lem, no perforem. Per què anem cap al sector, diguéssim, agroalimentari i més concretament en el sector vitivinícola? Nosaltres pensem que hi ha un gran potencial perquè és un sector amb grans consums tèrmics. Penseu que això són dades estadístiques, hi haurà qui tindrà més i qui tindrà menys, però els consums són de l'ordre de 0,5 kWh per cada litre de vi. Llavors, depèn de quin vi, el vi escumós, el vi blanc o el vi negre, cada un tindrà les seves particularitats, però ens podem agafar aquesta mitja. I hi ha instal·lacions que estan produint 1 milió d'ampolles, 2 milions, 10 milions, les grans, 15 milions d'ampolles, vull dir que, per tant, els consums energètics són molt importants. I els consums tèrmics dins d'aquest representen pràcticament el 50%. És a dir, no és només el manteniment de les instal·lacions a nivell climàtic, em refereixo a la climatització de les oficines o dels espais, sinó també inclús l'energia que necessites, energia tèrmica pel procés. Energia calorífica o energia frigorífica, depèn del procés que portin a terme. Per tant, ja creiem un gran potencial i per això ens hi vam posar. Aquest és una mica el procés de producció d'un vi blanc o d'un vi negre. On trobaríem consums tèrmics? Doncs en el control de la temperatura del most, la fermentació és exotèrmica i perquè no ens pugi massa de temperatura el que fem és refredar les tines, aquests grans dipòsits on es produeix la fermentació. Amb aquestes camises, són camises, després veurem alguna foto, són camises a l'exterior. Llavors, per poder mantenir les temperatures o el most a una temperatura òptima per evitar la contaminació, per mantenir aromes, per mantenir sabors, el refredem. Neteges amb aigua calenta o amb vapor. Evidentment l'energia geotèrmica no ens arribarà a temperatures de vapor, les bombes de calor geotèrmiques treballen bé fins als 40-45 graus. Més enllà necessitarem alguna tecnologia complementària com pot ser una caldera de biomassa, que t'he de dir que en el sector gaudiu de bona premsa perquè a més és un productor, el sector del vi i del cava, que té matèria orgànica per poder cremar la biomassa, llavors sí que... Per tant, neteges no només de superfícies i de tines, també de les botes, inclús de l'interior de les botes, perquè es puguin netejar d'un any per l'altre. I, com us deia, també climatització d'espais, de sales d'envelliment, d'oficines, de magatzems. Magatzems potser no tots estan climatitzats, dependrà del cas. Això seria una mica la demanda qualitativa, aquí no estem quantificant, però d'un vi espumós, un vi blanc o un vi negre. Llavors, de fred i de calor. El cas de Caves Gramona, pràcticament la seva producció pràcticament és de cava. Fan alguns vins blancs i molt poca cosa amb negres, però bàsicament serien vins espumosos, on hi ha una alta demanda de fred i una baixa demanda de calor.
Aquesta no és la situació òptima des del punt de vista geotèrmic. Després, quan veiem el disseny de la instal·lació ho entendreu, però bàsicament és perquè el que ens interessa és consums simultanis i semblants en quantitat tant de fred com de calor. Tenir una cosa descompensada, en general per qualsevol tecnologia no ens anirà bé i per la geotèrmia no ens va gens bé. Però, tot i així, la viabilitat de la instal·lació en aquestes condicions, que són les més difícils, també la trobem. Quina és la proposta que nosaltres fem al sector vitivinícola o al sector agroalimentari? Això pot servir pels vins, pot servir per la llet, pot servir per la indústria dels sucs, pot servir per qualsevol indústria que tingui un ús tèrmic important. És una bomba de calor geotèrmica que faci un intercanvi amb el terreny, però sobretot en aquells 200 primers metres, és a dir, són sondes geotèrmiques de baixa temperatura, no estem anant a buscar la geotèrmia de profunditat, estem fent perforacions petites, entre cometes, de 160 metres, 150-160 metres. No estem anant a 1.000 metres o a buscar reserves de vapor o d'aigua calenta. Llavors, també és un sistema tancat, és a dir, és un sistema que tu tires aigua i la tornes a recollir, no és un sistema que intercanvia o va a recollir aigües o diguéssim, recursos en un sistema obert. La viabilitat està garantida en aquest, i tècnicament la geotèrmia ja és un sistema molt avançat, diguéssim, potser fa 20 anys tenia potser més detractors perquè era una tecnologia que venia més de centre Europa, més desconeguda, amb pocs productors de bombes de calor o que després era difícil trobar un bon manteniment. Ara és un tema ja perfectament solucionat, que té un retorn de la inversió en aquest cas, en el sector vitivinícola, entre 5 i 8 anys. Com veurem, a Gramona, que és un cas no tan òptim per això dels consums, ens situem als 7 anys. Per tant, estem una mica a l'extrem. Si tinguéssim unes condicions més bones, que et produeixen vi negre, amb uns consums més estables durant tot l'any, doncs segurament veuríem que estem més amb els 5 anys. Bé, per què ALB comença aquest projecte? Una mica buscant nous llocs o nous sectors on aplicar la geotèrmia. El 2010, situeu-vos al 2010, seguim amb crisis, això encara no ens hem tret, però ja és segurament una mica menys la que tenim. El 2010 la crisi era més aguda, sobretot en el sector de l'edificació, i per tant es feia necessari anar a buscar nous camps on aplicar la geotèrmia. I ens trobem amb Gramona, amb aquest alt compromís de I+D, amb unes instal·lacions, ells estan a Sant Sadurní, unes instal·lacions molt pròximes, amb unes instal·lacions d'aerotèrmia, ells tenien unes màquines d'aerotèrmia que eren molt velles i que tenien molta ineficiència. Imagineu-vos a l'agost, que és quan fan la barema i quan comença a entrar tot el raïm a la bodega, raïm que ha estat collit, ja l'intenten collir moltes vegades a primera hora del dia, però tot i així té temperatures molt altes, llavors de seguida se li ha de baixar la temperatura per poder mantenir aquestes olors i aquests sabors. Per tant, la càrrega és molt alta, la demanda és molt brusca, de cop a partir del 15 d'agost comences a tenir milers i milers de quilos de raïm que entren, i amb les instal·lacions d'aerotèrmia intentes refredar aquell most contra unes temperatures exteriors ja al migdia de 30-35 graus. Per tant, fer fred amb aerotèrmia contra unes condicions externes de 30-35 graus és molt difícil. Llavors, aquestes instal·lacions, encara que tu miressis el cop i el cop pogués ser raonable, sota les condicions d'estiu i sota les condicions de producció aquestes, funciona amb un cop molt baix l'aerotèrmia. Mentre que la geotèrmia, com que està funcionant amb el terreny, el que fa al final és un intercanvi de calor amb el terreny. El terreny el tens sempre a 14 graus, estiguis diguéssim a l'estiu o estiguis a l'hivern. Per tant, encara que fora hi faci molta calor, la nostra geotèrmia treballa contra un focus, que és el terra, a 14 graus. Per tant, pot seguir mantenint unes condicions òptimes de rendiment. Per què Gramona aposta per la geotèrmia, per la reducció de consums, com podria haver apostat per altres energies renovables, però reducció de consums, reducció d'emissions de CO2, per la seva eficiència energètica, perquè és una instal·lació durable, garantida, els pous estan garantits durant 50 anys, és a dir, la bomba de calor segurament la canviaràs, però els pous geotèrmics, que és on hi ha gran part de la inversió, pot ser que hagis d'utilitzar 2 bombes de calor geotèrmiques de 25 anys cada una de vida, i els pous en tindran 50 garantida i segurament més enllà.
És una tecnologia neta, fixeu-vos aquí, hi ha una petita foto diguéssim de l'abans i el després, aquí és on hi ha el col·lector, és una part de la instal·lació només. Però aquí és allò que la demanda energètica va anar creixent, Gramona cada cop produïa més i llavors a cada vegada que necessiten més producció tèrmica anaven afegint una aerotèrmia, amb el resultat que al final tenien moltes màquines funcionant i no d'una manera centralitzada, més òptima a nivell de rendiments, etc. I amb una tecnologia que ja dic que s'havia anat quedant obsoleta. Per tant, comencem nosaltres el 2011 fent, sobretot bàsic en qualsevol projecte, sigui d'energia fotovoltaica, sigui de solar tèrmica, sigui de biomassa. Primer de tot és fer una auditoria energètica per saber una foto de com funciona la teva instal·lació. Una foto, més que una foto, quasi fins i tot un vídeo. El que necessitaries és, per un celler, és veure al llarg d'un any quin és el consum energètic de tot l'any. Llavors, després es fa el disseny de la instal·lació, el 2012 ja es firma el contracte claus en mà i es fa tota la instal·lació posta en marxa i comença aquesta etapa de commissioning. Una mica, jo t'he dit que tenies uns estalvis, te'ls he calculat, te'ls garanteixo i te'ls vaig demostrant en els pròxims anys. És a dir, vaig prenent mesures durant els pròxims anys per confirmar que efectivament aquests estalvis hi són. L'auditoria energètica reflexa, això en qualsevol, no en totes, però en moltes bodegues que treballin només amb el raïm de la zona, reflexa un pic molt alt a la zona de Parema, de consums energètics principalment a partir del 15 d'agost i van decreixent fins a la campanya de Nadal, que ja gran part de les existències s'han venut, queda alguna part de manteniment d'existències, potser hi ha nontines, potser embotellats, depèn del cas, i el menor consum és cap a l'abril. Això, diguéssim, és així, però hi ha altres bodegues que poden tenir unes corbes més planes si estan comprant raïm d'altres zones geogràfiques. Per tant, cada celler pot ser, serà un cas diferent. Sí, que sí que... Molt bé. Llavors, quin és el disseny d'aquesta instal·lació que hem fet a Gramona? Això és la bodega, com veieu, és un sector, el sector del vi i el cava, molt conscienciat a nivell mediambiental, no només pel que fa a nivell energètic, també a nivell de paisatge. A més, forma part, inclús tenen visites enològiques, hi ha una part de turisme, per tant intenten que les bodegues siguin estètiques, integrades a l'ambient, integrades al paisatge. Per tant, dins d'aquesta filosofia els encaixava molt bé la geotèrmia. Els requisits que ens posaven era garantir les necessitats de fred en tot moment, és a dir, nosaltres havíem de parar la instal·lació aerotèrmica i engegar la instal·lació aerotèrmica, la parem, engeguem la geotèrmica i no hi pot haver cap impàs entremig, és a dir, no pot haver-hi cap caiguda de producció d'energia tèrmica. Ells, el 15 d'agost, que és quan vam començar amb la geotèrmia, s'hi jugaven allà tot l'any, és a dir, si no hagués funcionat la geotèrmica, en 15 dies se'ls hi fa malbé tot el raïm i ja no tenen res per vendre la resta de l'any. Per tant, sobretot necessitaven que la cosa funcionés amb absoluta seguretat i que, a més, aquesta nova instal·lació consumís menys energia, és a dir, aquest era un dels motius per fer-ho. Es combinava la geotèrmia amb una instal·lació de terra radiant a les oficines, o sigui, aprofitaven, ja que feien la geotèrmia, amb la calor residual, ara veurem com que en general fan cava, produeixen cava, el que necessiten és fred. Per tant, la calor residual la poden utilitzar per les oficines, sempre que sigui coincident en el temps. Acumular aigua calenta o aigua freda, necessites molts volums, per tant no pots acumular-ho d'un mes per l'altre, ha de ser coincident el consum, no és evident acumular energia tèrmica. Llavors, a les instal·lacions, a les oficines, el que van fer és instal·lar un sistema de terra radiant que aprofitava aquesta calor residual. I també la sala d'embotellat, aquesta és la sala d'embotellat. I aquí ho combinaven amb un fan coil. Aquí no van posar terra radiant, feien servir un fan coil. Per tant, la combinació de l'energia geotèrmica amb els sistemes, amb els difusors o la unitat terminal, sigui un terra radiant o sigui un fan coil, està garantida, diguéssim. Al final és un sistema d'aigua que et permet utilitzar aquestes tecnologies.
Aquest és el disseny de la instal·lació geotèrmica. Es parteix de 2 bombes de calor geotèrmiques que tenen, la potència és de 60 kW en calor o 40 kW en fred, que produeixen simultàniament fred i calor, és a dir, la màquina està produint en continu les dues coses. El que passa és que tu, la major part de l'any, el teu consum serà bàsicament de fred, i l'utilitzes per les tines. Aquí, no sé si s'acaba d'apreciar, però això són les camises, és a dir, per aquí circula l'aigua amb glicol que va refredant les tines, i a dintre hi ha el most que fa la fermentació i el procés per vinificar el most. Llavors, això s'ha de refredar i durant tot l'any, pràcticament. I a l'estiu també necessito aigua freda, doncs pel fan coil o pel terra radiant. I únicament necessito calor a l'hivern per la climatització d'espais. En aquest cas, si tingués pel procés aigua calenta, millor que millor, perquè el que em sobra, com que estic produint simultàniament fred i calor, el que em sobra jo ho he de dissipar, i ho dissipo en aquestes 19 sondes de geotèrmia. És a dir, pràcticament les meves sondes de geotèrmia són per dissipar calor, perquè jo estic produint fred cap a l'interior, bàsicament. Llavors, si tingués consums més simultanis de calor i fred, en lloc de 19 sondes, potser necessitaria 10 o 5 o 7, i això em baixaria molt la inversió inicial i em baixaria també el retorn de la inversió. En aquest cas, en necessitem 19 perquè has de diguéssim, dimensionar molt bé per no saturar el terreny. O sigui, el que no volem és un terreny que al cap d'uns anys jo li vaig dissipant calor i l'únic que faci és acumular-la, no sigui capaç d'enviar-la cap al terreny d'una mica més enllà, per dir-ho així, i per tant que es saturi i es colmati. Per evitar això s'ha de fer un test de resposta tèrmica. El test de resposta tèrmica et dona exactament com són les característiques d'aquell terreny i et permet dimensionar el número de pous, la distància que han de tenir entre un pou i l'altre i com serà el comportament a 50 anys vista. O sigui, tu al final fas una simulació i has d'estar segur que aquest comportament a 50 anys o que el terreny al cap de 50 anys serà com el primer dia. Si no, si t'has pujat 2, 3, 4, 5 graus, malament, perquè estàs, diguéssim, eliminant la teva possibilitat de dissipar calor i per tant comprometent la teva eficiència. Bé, això són algunes petites fotos de la instal·lació, quan s'executava la instal·lació. Només comentar que és molt important tot el tema del control de qualitat a l'obra. És una cosa que nosaltres, quan vam fer l'obra, vam estar-hi a sobre per assegurar-nos. Sobre les nostres sondes en tenim garanties perquè ja les venem i perquè ja tenim els certificats i ho sabem. Per tant, ens vam centrar més en la part del morter geotèrmic, per exemple, que és important que tingui una conductivitat adequada. Tu el que no pots fer és, si tens un bon terreny, posar-li un morter geotèrmic que sigui pitjor que el terreny, perquè llavors al final et fa, diguéssim, d'aïllant més que de conductor. Aquí és la ubicació de les diferents sondes, aquestes són les 19 sondes, i aquí és on ubicarem la central de producció. Aquest és el col·lector geotèrmic, les 19 sondes van a parar a aquests col·lectors, el col·lector d'impulsió és el vermell de sota i el blau és el de retorn, i aquests col·lectors envien l'aigua cap a la central de producció, que és aquesta part d'aquí. Això són les 2 bombes de calor, això són els dipòsits per acumular aigua freda i aigua calenta. Fins on acumulem? Fins on és rentable econòmicament. No té sentit que vagi acumulant aigua calenta per consumir-la d'aquí un mes, perquè seria impossible, necessitaria molts metres cúbics. Per tant, el que tinc és una acumulació de 3.000 litres d'aigua freda, que és el que més consumeixo, i 1.000 litres d'aigua calenta. I amb això jo ja tinc un pulmó suficient per la demanda del terra radiant, per la demanda del fan coil i per la demanda de producció. Tot això gestionat o pot ser gestionat localment o a través d'internet, d'una escada. Llavors, aquí jo hi tinc una sèrie de controladors, comptadors, sondes que em permeten gestionar tota la instal·lació remotament. És a dir, jo puc anar-me'n allà on vulgui, des d'aquí podria connectar-me a internet i encendre i apagar bombes i controlar consums, etc. Molt bé, i per últim, a nivell d'estalvis,
i perquè la cosa fos, és a dir, això intenta ser una instal·lació demostrativa que intentem replicar, que ara estem en procés de veure si alguna bodega s'hi engresca i tenim diferents coses engegades a diferents nivells. Jo puc anar a la gent i dir-li, escolta, la geotèrmia estalvia molts diners, però si tinc algú que ho corrobora amb mi i és independent, doncs millor que millor perquè no és part implicada. Per tant, el que vam fer és anar a buscar la Fundació Rovira i Virgili a través de la Universitat Rovira i Virgili perquè apliqués un mètode de càlcul d'estalvis que ens donés garanties de que aquelles dades eren fiables. I vam utilitzar aquest IPMVP que es diu, l'International Performance Measurement and Verification Protocol, que és com bastant reconegut a nivell internacional i que ens donava aquestes garanties. El 2014 aquests van ser els consums. El verd seria el consum respecte a la situació anterior, és a dir, la geotèrmia va consumir un 57% de l'energia respecte al que hauria consumit l'aerotèrmica. Penseu que l'aerotèrmia ja no la teníem, per tant havíem de suposar el que hagués consumit l'aerotèrmia a l'any 2014 amb les condicions climàtiques del 2014. I suposem que hem consumit un 57% menys. Perdó, un 57% de l'energia de l'aerotèrmia. On estan els estalvis? Un 32% dels estalvis són gràcies al millor rendiment que té la geotèrmia, és allò que us deia, estic treballant amb el terra que té 14 graus, no amb l'aire ambient que en té 35 graus. I un 11% és gràcies a la calefacció gratuïta, és a dir, aquesta calefacció gratuïta que jo puc entregar en certes èpoques de l'any, octubre, novembre, desembre, jo puc entrar, encara estic produint fred per la producció i la calor residual la puc aprofitar per la climatització d'espais. I en definitiva, això és una mica, us havíem presentat les dades del 2014, que té un 43% d'estalvi, us deia, he consumit un 57% respecte a l'aerotèrmica, per tant és un 43% d'estalvi. Això veiem que és continuat en el temps, 2013, 14, 15 està sobre aquest ordre del 40% d'estalvi respecte a la situació anterior. I amb això tenim 134 tones de CO2 i un retorn de la inversió de 7 anys. I bé, moltes gràcies per la vostra atenció i si hi ha alguna pregunta, entenc que passarem a la... Gràcies, Xavier. Tal com deia ara el Xavier, obrim el torn de preguntes per qualsevol qüestió que vulgueu formular tant el Daniel com el Xavier. Teniu el micròfon a la vostra disposició. Bé, no sé si no hi ha cap pregunta a cap dels dos ponents. Li volia fer una... Bueno, em dic Anna Lluís, volia fer una pregunta, no me'n recordo com et dic, de Soler? Daniel. D'aquestes instal·lacions que ens has explicat sobre aprofitament de biomassa tot arreu d'aquestes indústries, agroindústries he vist més aviat, si em podries dir quina seria el percentatge d'ús de biomassa forestal o biomassa llenyosa amb biomassa del residu de les pròpies instal·lacions, més o menys, si realment tendeix cap al residu o no. Sí, ara mateix es tendeix més a subproducte propi, però és una qüestió, no és una qüestió de que no es pugui fer a la forestal, és una qüestió simplement de diners, és perquè aquest gap que explicava de l'euro megawatt hora s'ha reduït. És a dir, ara tu te'n vas a un consumidor important que té, per exemple, gas natural, i el gas natural el pot tenir a 17 euros megawatt hora el variable, el PCS, passant-ho PCI, tenint en compte el rendiment, ficant-li el cèntim verd, ficant-li tot, doncs igual acabes a 22-23 euros el megawatt hora. La biomassa el que et pot oferir és 17-18, faves comptades, això va per aquí. Llavors, clar, ara la distància són 5 euros. Llavors, depenent de la inversió que tu has d'afrontar, això que explicàvem del ROI, del Return of Investment, doncs, home, depenent del cas, et pots fotre 7-8 anys o menys. Llavors, esclar, és per això que aquests darrers anys estem fent més instal·lacions allà on poden tenir combustible barat, que és el que tenen el subproducte.
No sabem què passarà amb el preu del gas o amb el preu del petroli. Imagino que es anirà estabilitzant en els 50-60 dòlars i penso que es aniran també retornant a instal·lacions que es fan portar la biomassa externa, biomassa que ve de neteja forestal. De fet, hi ha tota una indústria, no? Vull dir, estructurada ja a Catalunya per això. El que passa que hi ha molta biomassa, això igual aquest matí ja ho heu sentit, la majoria de la biomassa a Catalunya al final s'exporta, se'n va, és així. Un afegit a la pregunta. Feu instal·lacions de processament d'aquesta residu de la pròpia activitat per poder-la convertir feu molts processos de secat, de concentrat per poder-la acabar valoritzant energèticament? Sí, de fet sí, perquè és una cosa que el mercat ens hi ha anat empenyent. Per exemple, com ho has vist allà en la instal·lació de Mèxic, hi ha aquell tròmil de secar el bagàs de taronja. Hem fet també un sistema de secatge bastant complex pel que són els iots d'origen de la producció del paper a Kimberly-Clark. Aquests són uns iots que també tenen un comportament tèrmic poc habitual, es comporten com una mena de plastilina a partir de certa temperatura, llavors el tipus de secador és molt especial. Sí, hem anat, especialment aquests darrers anys, hem anat participant més en aquest àmbit també. Gràcies.